És altament improbable i, per tant, crec que pràcticament impossible que no hi hagi govern. Seria, jo crec, en aquests moments, diguem, una decepció col·lectiva massa difícil de superar tots plegats. Sincerament, hi ha voluntat d'acord? A 100%. A 100%. Per acabar, de 1 a 10, a dia d'avui, el seu olfacte diu probabilitats. 10 és del tot. Sí. 8,7. 8,7? Sí. Tan a prop estan de l'acord? Si no estem tan a prop de l'acord, el que sí que estem a prop de l'acord... Vagi en compte que no s'ho hagi d'empassar de mica en mica, això, Pot ser. El que sí que és cert, és a dir, jo li accepto, potser no estem tan a prop de l'acord, però estic convençut que que tots som conscients de la necessitat d'arribar a l'acord. Aquestes declaracions, i moltes d'altres que hi podríem afegir, només de les fetes en aquest mateix programa, avui obren un dubte. Això que acabem de sentir, recuperat de l'últim mes, eren desitjos més que realitats o es tractava d'enganys premeditats per no fer decaure més el legítim ideal de centenars de milers de catalans que s'havien cregut de bona fe que la independència es podia fer en 1 any i mig? Aquesta és una de les moltes preguntes que avui busquen resposta. Preguntes a les quals també avui n'hi podríem afegir un parell més de les del dia. Una, la darrera reunió entre Junts pel Sí i la CUP, que finalment s'ha fet sota el més estricte secretisme, que ha acabat amb el quedem que quedarem, que és una cosa molt catalana, tan estesa, ha estat per mantenir la falsa bromera ja denunciada? Perquè tots donen per fet que les eleccions del 6 de març ja són inevitables. Segona pregunta del dia. La proposta d'Artur Mas, feta avui davant dels diputats de Junts pel Sí, de fer un nou govern provisional per mantenir la provisionalitat de l'actual govern en previsió de poder fer creure que tot encara és possible fins que ja res no sigui possible, s'ha de prendre seriosament o és un acudit de mal gust? Ho dic perquè, si no fos que la situació ha passat de patètica a estrafolària o de lamentable a esperpèntica, podríem convenir que tot plegat està servint per amagar interessos poc interessants o directament per forçar una nova coalició electoral amb Esquerra Republicana per part d'Artur Mas, sabent que aquell partit no ho vol reeditar, entre d'altres coses, per als molts maldecaps que ha provocat. Per tot plegat, potser és el moment de deixar als nostres polítics que, si volen seguir fent el ridícul, segueixin fent el ridícul, però, si us plau, sols, ells sols, i demanar-los que no ens hi empenyin els ciutadans. A cap ciutadà, independentista o no, per descomptat els independentistes encara menys, perquè s'ho havien cregut. I és que, arribats a aquest extrem, cap ciutadà, independentista o no, es mereix un desori tan considerable i una vergonya tan vergonyant. ¿Qué coño es esto de la UDEF?